Maria Sirvent, endavant. Bon dia, conseller. Fa 3 anys, durant el registre d'Unipos, nosaltres estàvem junts a Terrassa aturant una comitiva judicial precisament per defensar el dret a l'autodeterminació. Aquest 1 d'octubre moltes érem a la Rambla, al mateix lloc que fa 3 anys, defensant el dret a l'habitatge, defensant la Maite, una de les últimes veïnes de la Rambla. Els sindicats d'habitatge arreu dels països catalans segueixen organitzats i les càrregues contra les veïnes no són càrregues de la Guàrdia Civil ni la Policia Nacional sota les ordres de Fernández Díaz, sinó que són càrregues de les unitats antiavalots dels Mossos d'Esquadra. En aquest sentit, avui, conseller, seguim defensant-nos de les injustícies i estem segures que la gent que els va fer confiança a les últimes eleccions, que totes aquelles persones que volen construir un país millor, també els hi fan mal als ulls aquestes imatges. 14 dies, Barcelona, 372 desnonaments programats. Cada hora la justícia espanyola fa fora una família de casa seva amb la complicitat del Departament d'Interior. La situació, conseller, ho sap bé, és molt greu. L'1 d'octubre, per executar el desnonament de la Maite, els Mossos van saltar d'un terrat per entrar a casa seva. Es va sentir acorralada. Van haver de venir els serveis d'emergència per un avís d'intent de suïcidi. Al final, els Mossos, inclús després d'aquest desnonament, li van dir que deixarien d'actuar de manera imminent en desnonaments perquè els hi feien mal als ulls aquestes imatges. Vostè s'estrena com a conseller. Deixarà d'enviar les unitats antiavalots a desnonar famílies? Gràcies, diputada. Per respondre, té la paraula el conseller d'Interior, el senyor Miquel Samper. En primer lloc, per denunciar l'absència avui aquí, en aquesta sala de plens, del nostre honorable president Quim Torra, injustament condemnat per uns jutjats arbitraris i que l'han privat de l'exercici de la seva llibertat d'expressió. Entrant en el que deia la diputada Sirvent, nosaltres, des d'Interior, malgrat no ser la nostra competència, com vostè ja sap, estem intentant crear una mesa de treball, una taula de treball amb tots els actors, absolutament tots els actors, que intervenen en el tema dels desnonaments. Per tant, la nostra voluntat és solventar i arreglar, per suposat, aquests problemes que vostè ara ens deia. Gràcies, conseller. Per repreguntar-te la paraula a la diputada. Endavant. Conseller, si volem construir un país millor, cal que les unitats antiavalots que no vagin als Mossos a desnonar famílies. Abans d'ahir, Barcelona, vaig comptar com a mínim 20 antiavalots, 3 furgones policials per desnonar una família que no podia pagar el lloguer. Mediació del seu departament amb el moviment a l'habitatge, 0. Sancions al gran propietari, 0. Resultat, una família al carrer i un especulador més, un gran tenidor a un barri. Un barri que hauria de ser per les veïnes, per qui l'habita. Gràcies, diputada. Ha acabat el temps. Per contestar de nou, té la paraula el conseller. Sirvent, en primer lloc, recordar que els Mossos d'Esquadra és policia judicial. En segon lloc, que hi ha hagut una pandèmia que ha provocat la suspensió de tots els procediments civils des del 14 de març d'aquest any. Per tant, què està passant ara? Que tots aquells que no es van fer en el seu moment s'estan fent ara. I ens sembla que n'hi ha més dels que hi havia normalment. No, els endarrerits s'estan fent ara. Li deia que era policia judicial. I per tant, què dir clar? Quan els Mossos d'Esquadra, quan els cossos de seguretat intervenen, ho fan perquè hi ha un jutge que ha dit, després d'una, dos, tres, quatre suspensions o les que siguin, que hem d'intervenir. Per tant, primer missatge, els Mossos d'Esquadra obeeixen ordres judicials. I no és un tema que digui en aquesta sala, és un tema que m'agradaria dir-ho perquè la societat el tingui clar. Obeïm, obeeixen ordres judicials. Segon, hi ha un real decret a l'11/2020 que preveia la moratòria fins al 31 de gener. Per què no s'ha produït aquesta moratòria? Per què estan donant aquests desnonaments si teníem la possibilitat que no n'hi hagués ni un a Catalunya, a tota Espanya, fins al 31 de gener? Dos,
Els cercles de les administracions locals que han de preveure l'existència d'una vivenda per la gent vulnerable que no pot estar sense vivenda, i amb això estem totalment d'acord, funciona i funciona bé a la majoria de les administracions locals. Tenim un cul d'ampolla a Barcelona per la seva demografia que s'ha, evidentment, de resoldre, però el problema el tenim localitzat. Insisteixo, senyora Sirvent, la convido, la invito, ho hem parlat vostè i jo, a estar en aquesta taula, en aquesta mesa, i trobarem la solució perquè aquestes imatges no es tornin a produir. És la nostra voluntat des del govern.